Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit, Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit. A cala foca se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar aquella nit a reposar. I la foca li va dir: oh, i tant que sí, queda't a dormir aquí amb mi i ens veurem demà al matí. Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit, Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit. A cal esquimal se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar aquella nit a reposar. I l'esquimal li va dir: oh, que bé, oh, tant que sí, queda't a dormir aquí amb mi, ens veurem demà al matí. Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit, Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit. A casa l'ós se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar aquella nit a reposar. I l'ós li va dir: oh, que bé, i tant que sí, queda't a dormir aquí amb mi i ens veurem demà al matí. Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit, Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit. A cala pingüina se'n va anar i tot content li preguntar si s'hi podia quedar totes les nits a reposar. I la pingüina li va dir: oh, que bé, oi tant que sí, queda't a dormir aquí amb mi i ens veurem cada matí. Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit, Un pingüí volia anar a dormir, però no trobava el seu llit. I amb un bec taronja, dues ales negres, una panxa blanca, dos peus petitons, vivim a la neu i caminam pel gel. Som gran nedadors i menjam bon peix, que som pingüins, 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 que som pingüins. Amb un bec taronja, dues ales negres, una panxa blanca, dos peus petitons, vivim a la neu i caminam pel gel. Som gran nedadors i menjam bon peix, que som pingüins, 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 que som pingüins.
Com són els pingüins? Aletes, potes i bec. De quin color són, Usnaín? Són de color blanc i... De quin color, Moisès? Negres i blancs. Molt bé. Què més tenen? Bec. Bec, molt bé. A veure, hola, grup de color vermell. On viuen els pingüins? L'Antàrtida. I en l'Antàrtida fa molt de fred o fa calor? Calor. No, Mabel. Què fa, Moja? Fred. Fa molt de fred. I Uran, hi ha neu a l'Antàrtida? Sí, Moja? I què fan els pingüins a l'Antàrtida? Què fan? Se curen. Què fan els pingüins? Se curen. No se curen perquè no estan malalts. Què fan els pingüins? Nadar. Neden, molt bé. I patinen. Hola, grup groc. Hola. Com neixen els pingüins? La ou, la trencau, la piu petit, la xut, la papa, la cuida pingüí. I on se'l posa el papa, Ahmed? On posa l'ou el papa? En la panxa o als peus? Peus. Ara parla l'Ahmed. On posa? No diga papa, sortir la cara. No diga, però no diga. Rafaela, on se posa l'ou el papa? A la panxa o als peus? Molt bé, als peus. El peu, la trencau, ou, la xut, una petit pingüí. I qui cuida el pingu, el papa o la mama? Papa. Molt bé. Hola, grup blau. Què mengen els pingüins? Peixos? Quins peixos mengen? Però com són aquests peixos? Com es diuen? Calamar, molt bé. Què més? Peix i què més? Gambes, molt bé. Mengen molts peixos o pocs peixos? Molts peixos mengen.